Donem la benvinguda a la Flama, un fort aplaudiment. I als representants del Consell Escolar, Abril i Carlos. Quin soroll d'espases, quin brillar d'argent. Mil veus criden al vent, amb la cara encesa sota el cas lluent, que va Jaume vell i somrient. Quin soroll d'espases, quin brillar d'argent. Mil veus criden al vent, amb la cara encesa. Bon dia a tots i a totes. Anem a donar començament a aquest dia tan especial en què celebrem la benvinguda de la Flama i començarà els actes de sisè amb la lectura del manifest. Esta és la història d'un rei, molt valent i molt guerrer. Jaume li deien de nom i nasqué a Montpellier. Va conquerir moltes terres, el seu regne va fer gran, i entre totes aquelles estaven els valencians. Va unir el territori en una llengua comuna, i des d'aquell mateix moment hem de caminar a una. La defensa de la llengua forma part d'aquest camí, i de nosaltres depèn que es mantinga sempre així. En el carrer, a l'escola, en la família i amics. Tenim dret a utilitzar-la i també a fer-nos sentir. És una herència rebuda dels nostres avantpassats, segles i segles d'història que devem de conservar. Siguem amables i ensenyem-la a qui encara no la sap. Hem d'estar ben orgullosos de saber-la utilitzar. Cuidem-la, estimem-la, gaudim-la. Som el poble valencià. Molt bé!